Una quarantena de refugiats de la guerra d'Ucraïna han arribat a la Catalunya central aquest cap de setmana de la mà d'una nova iniciativa de Sor Lucía Caram, qui va sortir dijous passat amb una expedició de 5 autocars fletats per la Fundació del Convent de Santa Clara, juntament amb l'Associació Mensajeros de la Paz del Padre Ángel, l'Hospital de Campanya de Santa Ana de Barcelona i l'Associació de Voluntaris de CaixaBank. Aquesta expedició va portar refugiats a diferents punts de l'Estat i uns 40 s'han quedat a punts del Bages i l'Anoia, segons explicava la pròpia Sor Lucía Caram. El viatge d'aquests 5 autocars ha estat reflectit en nombrosos vídeos a les xarxes i potser un dels més virals ha estat la motiva xerrada que Sor Lucía feia als refugiats del bus en què viatjava a la tornada. En Ángel, Ucrania quiere ser en esta mañana que podamos escuchar y cantar juntos vuestro himno como un homenaje y como un puente entre los que se han quedado allá y los que estamos aquí, porque en el corazón no hay distancia. ¡Sí!